Tot a costa de l'ens públic, és a dir, de tots nosaltres. Mentre la gent que formem part de la CPFM ens estàvem preparant el nostre got de cervesa i el nostre entrepà pel correbars. Bon profit us faci! Ai, Duran! Ai, Duran, Duran! Ai, senyor! ¿Vuestra sois vosotras? ¿Qué? Son míos, chicos, si me lo quitan me joden. No, pues no te lo quito. Tu ens has volgut fotre, Duran. Aquesta és la realitat. Ho has volgut fer, però nosaltres continuem i continuarem. Tu no ho saps, però associar-se és poder. I el poder de l'associacionisme no desisteix. No volies concert a Can Cabanyes? Doncs aquí hi som! Estem fent concert a Can Cabanyes. Recorda que no ets res més que un administrador públic. Adeu, poca pena. A mierda el pupillo. Darreres curses. Hem vist darrerament com s'han afanyat a arreglar les nostres places i ciutats. Evidentment, toca campanya i evidentment toquen eleccions. Cada 4 anys ens segueixen fent el mateix. Senyors polítics, us penseu que som babaus o què? O gripaus!